Ens trobem davant del quadre Arlequí, pintat per Picasso l'any 1917 a Barcelona. Arlequí representa Leonid Massin, un coreògraf que treballava en els ballets russos de Sergei Diaghilev. L'any 1917 es troben Picasso i Massin a Roma perquè els dos treballaven en aquest ballet que es deia Parat. Massin era el coreògraf i Picasso era l'encarregat del taló, del vestuari i tots els acurats. Allà comença una amistat que durarà molts anys i farà més d'una col·laboració dins del món del ballet i de l'espectacle. Després d'estar a Roma, van a París, a Madrid i a Barcelona, que és on fa aquest retrat. El moment que fa el retrat és un moment d'hegemonia de Massin. Massin era el segon coreògraf de la companyia, el primer era el famós Nijinsky, i estant a Barcelona, Nijinsky es va barallar amb Diaghilev i va ser aquest moment quan Massin es converteix en el primer coreògraf. Per tant, Picasso, que estava treballant amb ell en el ballet de Parat, li fa aquest retrat. És un retrat que sobta una mica perquè realment estem a l'any 1917, després del cubisme, però és aquest moment quan Picasso decideix, de forma voluntària o involuntària, inconscient o plenament conscient, de que a partir d'aquest moment no estarà lligat a un sol moviment artístic. Picasso s'expressarà de la forma més lliure que trobarà en cada moment per expressar el que vol representar en cada quadre. Un bon exemple d'això són les obres de l'any 1917 que tenim en aquestes sales. Veiem que tenim l'Arlequí d'un punt de vista absolutament classicista, que recorda molt a les obres de la Comèdia de l'Arte que l'havia vist a Roma quan estava justament amb Massin, com també veiem la Fatma, que és una obra també realista, utilitzant un fals puntillisme, com podem veure el cavall banyegat en aquestes sales també, i altres obres cubistes que són totes fetes en aquest mateix moment. Aquesta obra és molt important pel museu perquè va ser donada per Picasso l'any 1919. És la primera donació que Picasso fa al Museu Picasso de Barcelona i la primera donació que Picasso fa a qualsevol museu. La va fer dos anys després d'haver-se pintada i realment podem dir que aquesta obra comença la col·lecció del museu.